Abans perseguia un vent capritxós. Ara casco una tempesta de foscor. A la vora del mar vaig trobar un esperit estrany. Caminava de 4 grapes i parlava de somnis. La culpa s'aferra a tu, Riven. Perdona't, o els Azakan et trobaran. Un pastor sense ramat només és un idiota amb un pal. Sóc un home sense pàtria. Potser me la quedaré, aquesta. Els hi mostraré un món sense caps ni vassalls. Aquesta nit sortim de cacera. La comoditat engendra debilitat. T'has guanyat morir a les meves sopes. Una altra peça per a la meva col·lecció. Només acabo de començar. Quants trofeus? Em cal un amagatall més gran. Destí, dominació, ardits. Portaré el meu regne més enllà, des de la cendra fins al no-res. Cap mortal ni cap déu em podrà aturar de reclamar el que és meu. Els folls temen la mort, els forts la branden. Tothom servirà el verdader gran senyor dels vius i els morts. Vinga, fem-ho! Imagina si tingués una arma de debò. Qui és el següent? A punt pel combat! Qui vol un tros de campió? L'última vegada a Shurima vaig desxifrar uns glifs. Alguna cosa sobre un cap de xacal. La fi dels temps. El de sempre. Jo només volia l'escarbat de Rubí. Em quedava genial amb la capa! El cor és el múscul més fort. Si la vida et dona llet collada, paciència, en pots treure un bon formatge. La mama sempre deia: flota com un glaçó, pega com un iceberg. Pels amics, sóc floquet de neu. Pels enemics, sóc la llau. I per què no gaudir d'un got de llet calentona? Això és un bigoti? Qui sap? Una espasa és una companyia pobra per un llarg camí. Pensava que els Asagana no eren res més que contes infantils. Sí que n'estava d'equivocat. Encantada de conèixer-te. Només un passit. Em polsega els pics. Transformo Gula. Només acabo de començar. Mushainitsa. S'alça una nova lluna. Em deien heretge, ara són morts. Crepuscle! No em deixen cap més opció.